Fonamentalmente, la educación, el rol que ha de jugar es establecer un marco de libertad en el cual las personas convisquin desde un trabajo o en un marco de trabajo colaborativo, en un marco de trabajo cooperativo, on entre todas las personas que forman parte del proceso educativo defineixin los objetivos, las estrategias y los métodos para assolir los objetivos que s'han marcat. Creo que el que hem d'abordar es una educación en libertad amb un trabajo cooperativo. Bé, ja no solament és temes de gent religiosa o no religiosa, sinó tota la diversitat dintre de cada àmbit religiós i no religiós. Cada vegada anem més a una situació d'una alta diversitat humana, a la qual cadascú pensa de maneres molt diferents, i el que cal és que l'escola sigui el nucli de la convivència, i és el nucli més important de convivència, perquè és el lloc on han de ser-hi tots, i s'ha de defensar que l'escola ha de ser per a tothom, dintre de molta diversitat, que els barris siguin molt diversos i que dintre de l'escola sigui on es gestioni clarament la diversitat humana. I l'escola, en aquests moments, més que l'aprenentatge cognitiu, fonamentalment ha de jugar un aprenentatge en la diversitat humana. Pero la idea principal debería ser que el sistema educativo fuera un sistema pluralista, que admitiese todo tipo de escuelas distintas y que dentro de cada escuela pues también se respetase la pluralidad de los intereses y no tratase de imponerse un único plan de estudios o un único sistema de valores a todos los alumnos. La educación en aquests moments hauria de complir dos grans objectius o dos grans aspectes, que és, per un cantó, ensenyar a pensar per un mateix, o sigui, aprendre a aprendre, i l'altre és tot això, o sigui, és ensenyar a conviure, a que visquem junts, a que ens respectem, a que ens tolerem, a que sentim compassió per la gent que pateix, que sapiguem demanar ajuda, per exemple, no? O sigui, una cosa és això, no? La llibertat de pensament, l'altra és la convivència, el viure junts.